setmana ve, mireu, aquesta setmana farem un repte de llum divertit. Sabeu en què consistirà? Doncs mireu, què penseu que podem fer amb això? Sí? Una recepta. Farem una recepta de cuina saludable. I per això farem anar fruita. Mireu, jo la meva recepta faré anar una mica de raïm, maduixa, poma de color vermell i poma verda. També faré anar uns estris de cuina. Això per poder tallar i un ganivet. Aneu amb molt de compte que això necessiteu ajuda d'alguna persona gran. D'acord? La recepta? Doncs ara, penseu-ne vosaltres. Mireu, li vaig a passar això a l'Anna. A veure, què pense? Un kiwi! Bon dia, nens i nenes, de primer i segon. Què feu? Com esteu? Doncs mireu, jo ja estic preparada amb aquest kiwi de fer un bon menjar saludable. Atenció, necessitem un plàtan, una taronja i kiwis. Un ganivet, que l'heu de fer anar amb els vostres pares, sobretot sempre acompanyats d'un adult. Comencem? Els caragols que ha fet l'Anna? Aquestos són per menjar-se'ls de postre. Ara us toca a vosaltres. Però abans, mireu què tinc. Una taronja. Sabeu en qui li passaré? A la senyoreta Esther. A veure què fa ella. Gràcies, Anna. Hola, nens i nenes. Espero que us trobeu tots superbé. Ara començaré la meva recepta. Per fer-la necessitarem una taronja o una mandarina, dos plàtans, dos kiwis, una taula per a tallar i un ganivet. Espero que us agradi la meva recepta tropical. Tinc moltes ganes de veure les vostres receptes, però sobretot tinc moltes ganes de veure-us a tots vosaltres. Molts petonets. I ara li passarem aquesta poma a la Dolors, a veure quina recepta ens prepara. Fins aviat! Oh! Hola, bonics i boniques! Bueno, l'Esther m'ha passat una poma. I què faré jo amb una poma? Perquè el que jo volia fer no està pensat. De què feu amb poma? Ah! Si tinc la meva vareta màgica. Prepareu-vos, que amb una mica de màgia ho arreglo. Abracadabra, pota de cabra!
Ja ho tinc! Això sí que és el que jo necessito. Un plàtan. Molt bé. Però encara no ho tinc tot. Em faria falta unes quantes maduixes. A veure, torno a provar, a veure si encara funciona. Abre cadabra, porta de cabra! Les maduixes! Ara sí, no necessitem res més. Només, bueno, guardo la vareta, un ganivet per tallar molt de compte, no cal tallar gaire, però s'ha de parar molt de compte, i dos escuradents. D'acord? A punt? Som-hi! Quantes idees per fer uns berenars molt saludables i amb molta imaginació. Ara us toca a vosaltres. Fins un altre dia.